ja estem al metro, anem direcció Roma Termini, pararem a l'estació que està abans i d'allí farem una rutilla des del centre fins a Casa del Coliseu, al Palacio Vitoriano, que el vam veure ahir per la nit, a veure si podem pujar. Cap al sud. Entrar així, per què? Perquè no puc anar ni amb shorts ni amb tirants. Vístete bien. Mercati di Traiano. S'ha de pagar, no entrem. Ens trobem a la plaça Venècia, que és aquesta d'aquí. Allí al Palacio Venècia. I aquí 500.000 xinos sense foto. Davant de la porta del Palacio Vitoriano. Ara està obert, així que pugem! Vittorio Emanuele, el padre de la patria italiana. Estem al Palazzo Vitoriano. Bueno, per fi han acabat les fotos, les 50 fotos. I intentarem entrar si no cobren massa, no? Estem al damunt del Palazzo Vitoriano i aquestes són les vistes. La gavina real! Però des d'aquí es veuen les vistes bé, no? Sí. Roma és una ciutat petiteta, no és gran cosa, és grandeta, però és... Si ho mires amb un mapa, et dius, hòstia puta, hem de caminar d'aquí fins aquí, fins aquí, d'allà fins aquí, tot el matí ens hem patejat des del nord fins a quasi al sud. Ara anem cap a Trastevere, però ara, un altre carrer que no havíem vist, hem estat al darrere, però aquí no. Aquesta és l'àrea arqueològica de Michelangelo o de... Marcelo. És que ja són tantes coses. Ni 5, ni 6, ni 7. 198! 199! Arribem al que els italians de Roma diuen el suburbio de Trastevere. I no sé per què.